A la portada del Nou Esportiu, un desig, que faci net. Els 2 mesos sense Leo podria ser un contratemps en la cursa per la pilota d'or. A l'Esport diuen que Messi està trencat i abatut. El crac argentí, segons el diari, amb prou feines va dormir la nit després del partit del Betis. A Mundo Deportivo desenvolupen el pla Messi. La primera meitat de la recuperació a Barcelona, la segona a Buenos Aires i una mini pretemporada abans de tornar a jugar. A La Vanguardia publiquen un informe sobre la baixa del crac argentí i li dediquen una pàgina als bíceps femorals del jugador. Sumant les lesions en les dues cames, n'ha tingut 5 en 7 mesos. A El País, Luis Martín parla de l'aprenent de Piqué, Marc Bartra, que ha estat convocat amb la selecció espanyola en el lloc del lesionat Cesc. A Madrid, el diari AS dedica la portada al davanter del Barça, 2 mesos sense Messi. El Tuttosport italià tempesta sobre 5 tècnics. Aquests 5 tècnics són l'actual entrenador del Milan, Allegri, i altres 4 en la corda fluixa, Ventura, Sanino, Rossi i Petkovic. El diari argentí La Nación, a la part superior, es refereixen al davanter del Barça, sense Messi fins al 2014.